Al DIR som present. I ho demostrem renovant els nostres clubs per continuar sent capdavanters. Adaptant-nos a les noves formes d'entendre el fitness i wellness. Apropant el ioga a tothom. Creixent amb confiança. En valors. I divulgant els beneficis de l'esport. Però al DIR també som futur. Perquè ampliem horitzons amb apertures imminents. Creem nous espais. I perquè posem tota la il·lusió de sempre al servei de gent com tu. Pensa en nosaltres. DIR. La teva confiança és la nostra motivació.